El Lleida Futsal qui la posi en moviment, la recupera Putradoso, que bona, que bona, que bona, que bona. El primer àrbitre que no hi ha falta, Gerard. És Gerard, primer. El primer gol. Indica sol un. Està, no res, un metret més enllà dels 6 metres. Que bona! Jaume per Said. Aquest li trobarà Jaume, no. L'aprofunditza amb el gol, gol. De l'equip del Putradoso, aquesta cullereta. Era que Lluc. Com ara Lluc, gol. Recuperarà per part de Putradoso, una altra vegada finta. Ui, que bé la finteta, que bé la deixadeta. I gol. Desviava ara Penya. I això tornarà a ser servir i va donar els Putradosos per Said. Ui, Said, quin taconet. Ui, Said. Arquet de Torrefarrera. I serà ja passada. Ui, que bona. Un altre pas. Que bueno, segons nosaltres, el Pol Bardia ha parat tot. La primera part, Gary. Una altra vegada. Palos Biel. Eric i Biel. Eric. Dintre. La recupera el Putradoso. I ja la Pujol que ve aquesta triangulació. Gol. Pilote per Juarra, un 4 contra 1. L'han d'aprofitar. Gary per Dani. Gol. Jaume per Said. Jaume que al final segueix sol. És xutar directe.